meva veïna ha tingut un problema i no ha pogut venir. I tenia una excursió amb aquesta gent que no conec de res. I dic, no et preocupis, ja hi vaig jo. I per tant, aquests serien els motius principals, de la situació estratègica, la posició elevada i el control que tens visual de comunicacions entre la plana, per tot aquest pas entre la plana i el mar, que comercialment és estratègic. Això em recorda que vull fer un vídeo sobre Newton. Aquí veiem la dispersió de la llum. Superinteressant. He fet una bona compra amb el pop. Sí. Hola, vinc d'identificar uns cadàvers, ja està això. I com que haig d'obrir el correu, jo sempre que puc compro les botigues, però el cuerpo fa el que disculpa. Es que no tenemos tiempo, Bertis. ¿Qué es? Ah, mira. ¿Sabe? Vaig sense maquillar, he anat a la taxidermista, bueno, a la que pinta els morts. Dic, nena, deixa'm alguna cosa, que vull gravar això. I no, que... Aquesta gent jove, nosaltres a la nostra edat agafàvem el salfumant, el clorhídric, així, xupa, i ara, ui. Bueno, i ara amb això què faig? Pues que us sembla molt despatxito. Aquí tinc que vaig a la piscina. Tenia el pop per aguantar el mòbil amb el qual faig els vídeos. I això ho posaré aquí. Mira quina vista més bonica. Era, aviam, jo venia a desconnectar, aviam. Tinc un ajudant que des de Sant Martí de Provençals està llançant un tro, que ja el sap fer pujar. Maca la vista, maca. La cisterna romana ens ha impactat molt, perquè si llavors ja conservaven tota l'aigua, ara per què no fan el mateix, oi? El que estic emprenyada és perquè jo anava a menjar i vaig amb tu que la Maria Mercè, i em diu, ai, Berti, que t'estàs inflant una altra vegada. I saps, jo no li dic, tu et fots morada de monxerís. Llavors això ho has de fer més sovint, perquè desconnectes i vius el moment. Això està bé. Sí, plaça Catalunya, llença'l, endavant. Tinc la Rips, que és un altre ajudant, que aquesta entén més botoners del dron. I ara ens envia des de la plaça Catalunya unes imatges dissabte a la tarda. Febrer fa una calor que espanta. Hola, que té un moment. És que tinc un nebot que li agrada molt l'assumpte dels animals. Expliqui'm alguna coseta dels rèptils. Van ser els primers que van aconseguir independitzar-se de l'aigua. D'alguna manera és la innovació que va ser l'ou amniota, amb la càmera de l'àmnios, que aquesta càmera la mantenim nosaltres els mamífers també encara. Però són de sang freda, oi, pobrets? El nom de sang freda és incorrecte, diguéssim que són ectoterms, és a dir, que necessiten... Això és correcte? Sí, això és correcte. Necessiten el calor extern per regular la seva temperatura corporal. És una altra cosa, això. Però poden tenir la sang més calenta com mamífers. No, dit els rèptils, jo m'he dedicat més a les sargantanes. Les cues, allò que perden la cua. Perden la cua, sí. Que deu tenir un nom també especial. L'autotomia de les cues. Però, diguéssim, de fet, jo treballo molt més amb amfibis que no pas amb rèptils. Això és el que havia sentit jo, això. Que és la meva especialitat i és el que he fet, he treballat des de sempre. I estan molt malament ara, oi, pobrets? Bueno, amb la sequera estan fatal. Vostè hi va mirar com estan, m'han dit al Montseny, i va mirar com estan? Mira, des del juny del 2020, que no podem anar a cap torrent perquè estan secs, amb bostrejar. Aleshores, doncs, bueno, veurem ara amb les pluges com responen les poblacions. Què és la del llibre, vostè? Mira. Això, molt bé, així m'agrada, de cantar-te la cara. Me'l delica. Em poso les ulleres perquè si no no m'hi veuré bé. Molt bé, molt bé. A veure, quina pàgina t'agrada? No sé. Berti, amb llapis. Sí. La meva història és la història d'un amor. Per a tu, aquesta història. Això, que maco. Aquesta història. D'amor, puc allargar-me? Oi, sí, perquè és llapis i la tinta no. De mort? De mort. Però la meva lletra ja l'entendràs,
Sí, sobretot perquè jo sóc inspectora. de vida. Ah, però sobretot Li poso de un vida. petó? Sí, va, posa'm un petó. Un petó. Quin català més maco que té vostè? D'on Alba, és? Alba què? és complicat. Alba Sabater. Això. Manresa, Girona... Ah, és maco el català. Bueno. Què representa per vostè escriure ficció? Perquè he publicat Ara també, queda un però no silenci. era ficció. Omplir silencis. Omplir silencis? Omplir silencis. Ah, jo no mentals. puc callar mai. He vingut aquí a buscar una noia que ha fet un TR, treball de recerca, sobre Anna Murià, i l'hem de trobar. La criatura és de pare químic, de mare psicòloga, i ella és caucàsica. Està en un institut dels 3 que hi ha al Prat. Què li haurà portat a escriure un TR sobre Anna Murià? Anna Murià. Igual us sona perquè Mercè Rodoreda va publicar, o la Sal va trobar i li va publicar uns llibres que es deien Cartes a l'Anna Murià. La Mercè Rodoreda, des de França, li va escriure a l'Anna Murià unes cartes, l'Anna Murià les va guardar, l'Anna Murià li va contestar i la Rodoreda, clar, entre cosir tants camisons, tantes camises i boja per l'Armanobiols, com que no va trobar l'estona per guardar les cartes. Doncs bé, arriba el Bartra, que l'Anna Maria Muriel veu, patapum ximpum, van fer l'amor sota els castanyers. Van seguir junts, ja se'n van anar a l'Amèrica, i ella va escriure crònica de la vida d'Agustí Bartra. Tota la vida dedicada a ell, però ella també escrivia. A Mèxic va ser una escriptora coneguda de llibres juvenils, però ara s'ha redescobert Anna Murià, perquè la profunditat psicològica de les seves obres és remarcable. Jo la vaig conèixer perquè vaig tenir un cas a Terrassa, a la residència Valparadís, preciosa residència, hi estava ella, i encara portava el rellotge de l'Agustí Bartra. I doncs bé, gràcies a la generositat d'una persona de Terrassa, va poder acabar els seus dies bé allà. Bueno, la família, mira, tenia un pare, el Magí Murià era el papa, i era director de cinema, sobretot distribuïdor de pel·lícules de fora. Romaguera li va publicar les memòries, i no tenen desperdici. Era un home, un entrepreneur, un inquiet, sempre se'n volia sortir, no serà el típic que viurà de subvencions, i ho provarà tot. Per exemple, a París, sota els nazis, descriu molt bé el que és el mercat negre. Ell es dedicava a operacions bancàries, segons ell, però té un coneixement del mercat negre i l'estraperlo que cagate l'orito. De fet, el van empresonar per això uns dies i se'n va sortir, però va estar a la presó de Cherche-Midi, al costat de l'hotel Lutès. La mare, un caràcter una mica difícil, i 3 germans. De l'Aladi no se'n sap massa cosa. Del Josep Maria sí, ha escrit un llibre que us el recomano. Era maçó i va travessar els Pirineus gràcies a l'ajut dels alcaldes maçons del sud de França. El que jo em pregunto és com un poble petit pot tenir un alcalde maçó. No sé, jo me'ls feia més de ciutat, però en fi, és igual, més perquè hi havia maçons i se'n va sortir molt bé. Un altre germà molt interessant és el Jordi, que va anar amb ella fins a l'Agullana, al Masperxers, fins a Perpinyà, Toulouse, els Pompiers i ja Roissy. I llavors el Jordi ho explica amb ulls d'adolescent, tot el que va passar. I és molt interessant. O sigui que darrere d'aquesta família hi ha una supersèrie. I ara tenim aquesta ànima beneïda al Prat de Llobregat que ha escrit sobre l'Anna Murià. Ja l'he trobada! Està aquí dintre. Això és una biblioteca i està estudiant ara i es veu que ella ha fet un treball de recerca i ha treballat molt sobre els personatges de ficció dels anys 20 fins als anys no sé què. I l'Anna Murià era una de les autores. O sigui que visca el jovent del Prat, això és fantàstic, això s'ha de celebrar. Volaré, oh, cantaré, oh,
di blu, felice di stare lassù, e volavo. Cap a l'Escola del Mar, estem al Guinardó. Per mi l'Escola del Mar és una escola amb ànima, i la música era important. I les classes estaven molt bé perquè aprenies i t'ho passaves bé. Se llama imprenta. Con ella vamos a publicar nuestros propios cuadernos. Us recomano que aneu a veure la pel·lícula El mestre que els hi va prometre el mar, el Paco Escribano. I hi havia la cultura de l'esforç. Sí, que la cosa continuarà perquè un altre dia jo haig de passar per allà, que era cap al menjador, que era com el moment clau del dia. Amb uns menús que ens donaven de bons i que em menjava les pells de taronja, tu. És veritat que jo em menjava les peles de taronja, sí o no? Sí, i tant que sí. Això ho vaig saber jo l'any passat. Sí, sí. Escolta, Margarita Arnal, i per què menjava jo? Hi ha algun... No és ho ansietat, sé. perfeccionisme o què? Tu deies que per si ve una guerra mai se sap. Oh, gràcies. Això és el que deies? M'has ajudat més que la meva psiquiatra, la doctora. Gràcies. Hola. No us preocupeu, que no és que el temps torni enrere, m'estiguin a mi fent... No. Sorpresa, ready? 1, 2, 3. Ai, mira que mona, femení, femení, tot el que se va fer. Que estic curiosa, i arregladeta, i mona, neta, Sí? Bueno, espera que tinc una vitamina C. És com la Fanta, segur que porta el càncer, perquè té un edulcorant però és igual. Bueno, estic guapa. Que em veu el Villarejo i li cauen les calces, Ui, jo vaig tenir una little something amb aquest. Estàvem davant de tota la premsa de Madrid, tu. I él viene con el micro obert, caliente, i él no pillava. Raro amb ell, però sí. I em diu... Joder, Berti, que de ti no podemos sacar nada, porque ni follas ni dejas follar. Bueno, sort que jo portava aquestes, jo ho arreglo tot sobre la marxa, que no passa res. I vaig dir, Berti, contesta amb aquesta bèstia. I li dic, què collons li vaig dir? Així. Villa, picha, qué castizo eres, es que no lo puedes remediar. Això ho faig servir molt, no lo puede remediar, ens agrada molt. I també quan venen aquí d'incògnito i que venen a fer una operació en estas encubiertas, les cases de pur, encantats de la vida, més contentes que quan els hi ve construmat, és una cosa forta. Total, jo estic aquí, estic escrivint un article per una revista molt interessant, que jo vaig ajudar a fundar. Mira, jo estava a Boston, no, estava 20 anys a Chicago, i allà fot un fred, jo no us ho recomano, estalactites a les parades d'autobús, però de gel, després una pudor de peix podrit d'un llac que tenen allà i els hi ve l'aire, i segons que els hi ve l'aire la pudor va a Canadà, una merda, i em diuen, move your ass and go to Boston. I jo vaig dir, mira, jo dels Kennedys estic fins aquí, perquè esclar, la cosa no és qui va matar el Kennedy, la cosa és qui no volia matar el Kennedy, m'entens? No es pot demanar ajuda a les famílies perquè aconsegueixen no sé què i quan aconsegueixen anar contra les famílies, és que és de tal... Total, vaig dir, em doneu 3 casos soperos d'aquests americans, de clown chowder, o jo no vaig al fucking Boston, perquè jo per veure arquitectura de casa de sabates ja en tinc prou. Total, vaig allà,
Això us ho explico un altre dia, el del títol de la revista, no em vull enrotllar. Bé, total, que és de Proust. Esclar, ho has de fer a nivell americà. I això costa molt. Churchill deia que per un discurs de 4 hores et prepares 10 minuts, per un discurs de 10 minuts et prepares 4 hores. I jo, per una cosa, per gent de 2 neurones, m'haig de preparar molta estona. Jo estic aquí amb tots els meus apuntes i les meves coses. Proust, mare educadíssima, eren jueus. Àvia educadíssima, jueus. Llavors aquests es casen no tant pel sexe appeal o tal, sinó la dona és educada, m'interessa, perquè saben que l'educació dels fills, com aquí, depèn del nivell d'educació de la mare, m'entens? Però després el salt tots el fan, o sigui que això no els hi preocupa. En fi, 30 pàgines per explicar el petó que li feia a la seva mare cada nit, 50 per dir que tinc insomni, la Madalena és brutal, us la deixaré aquí sota perquè vull que la llegiu vosaltres, què és lo de la Madalena, i us sonarà el qüestionari Proust, que ho va portar el Permanyer, del Destino i la Vanguardia. Per cert, que quan em vaig anar a tallar el cabell, em vaig fer també el labi superior, però saps què passa? Era 2:45, jo dino sempre a la 1, Chicago, i jo estava nerviosa. I aquella noia em diu, després del labi superior, vol que li faig alguna cosa, Berti? I vaig dir, sí, les ingles brasilenyes. Després li vaig deixar una propina, perquè em va saber greu, saps? Bé, qüestió, és que això de les ingles, mira, tècnicament, entre les perruqueres, diuen que el meu cabell és molt gruixut, és pelo crespo. Però entre elles diuen pelo polla. Com ho va dir Milana, la dels 15, mi pelo, dic, nena, és una mica més fina, fill meu, no em vinguis aquí amb allò. Doncs tinc pelo polla. Llavors, esclar, què passa? Quan et fas el trosset dels collons, quan et fas la bikini depilation, la cera calenta, la temperatura l'aguanto bastant bé, però t'arrenquen el pelo polla. Llavors, clar, a mi m'arrenquen l'entrecús, els ovaris, les trompes de falòpio i ja tot el cervell, m'entens? Per això jo no anava mai a la platja i pim-pam-pam. La meva germana, la Maria Mercè, oi, aquella dels 13 anys es volia treure el pèl de coll, però si no entens, capulla, ai, sí, però és que si ho faig, llavors em sortirà. Mira, ai, no ens ha sortit una princeseta, l'altre un xicotot. Mira, això ja aprofundiré un altre dia, és igual. En fi, Proust. Vale. Jo us recomano molt L'amor de Swann, de Filmin, que surt el Jeremy Irons, que es veu que aquest tio, el llit era estupendo. Tenia una amiga que vam treballar juntes en un cas, superintel·ligent, va ser molt comentat, van trucar a la porta del Jeremy Irons, va obrir ella, guapíssima, divertidíssima, superintel·ligent, i es va fer passar per la dona de neteja espanyola, ho sabeu? Bueno, doncs va que aquest tio al llit, increïble. I a la pel·lícula, clar, el Swann és el Proust, va a una casa de por, i jo pensava, però si tothom sap que és gay, que em va fer gay? Sí. Es munta un hemisferio surt i escolta, la cosa li surt divinament. Jo amb això de la Maria Mercè, heu notat? Maria Mercè, però si era tota la vida Merche, conye, Merche era. Aleshores, ja m'estic passant de temps, hòstia. Ja està, mira, saps què haig de fer? Jo haig de fer meditació i pregària perquè el ressentiment no és bo, perquè llavors segregues el cortisol. Jo ara aquí castigo a meditar fins que no em tregui tots aquests ulls amb la curta de la meva germana, no pararé. Hola! Ai, quina alegria! És que hem fet manufs amb la Interpol, maniobres, i jo, com que sóc la intèrprete, heu vist la fuga? Quan dono classes a la Interpol de càmera i li dic en castellà, als grups de castellà, vamos a penetrar la pantalla. 20 segons per tornar a agafar el fil de la conversa. Lo de la penetración nos pone que no sé què. Bueno, avui us vull explicar una cosa molt senzilla, que us canviarà la visió de la nit al dia. Si tens una tele antiga amb una habitació ropero que no fa servir mai i tal, pots augmentar-li l'alta definició si tens un portàtil i tens un mòbil, que no fa falta que sigui iPhone. Aleshores, què fem? És molt senzill. Primer, el mòbil ha d'estar carregat elèctricament. Aquest està a 90 i ja està, perfecte. Llavors, connectem el mòbil, que ha de tenir Bluetooth, amb una disquetera, que no fa falta ni que tingui USB, un DVD. No, per l'entrada d'aquesta USB ja l'he connectat i tal. Important, aquest DVD de lectors ha d'estar carregat elèctricament.
Ara, el portàtil, tenim un portàtil, doncs intentarem fer una connexió, tot això és per baixar una cosa que es diu la latència, connectarem la disquetera amb el portàtil i no fa falta ni saber com es diu aquest, que és un nom més estrany, perquè això va en plan macho-hembra, pim-pam, entra per dentro i ja està, i només pot entrar per un lloc, o sigui, no pot haver-hi error, ni confusió, ni alternatives, ni variants, no, pum, cap allà, ja està, molt clar. No us sorprendrà si us dic que el portàtil ha d'estar alimentat elèctricament. I una cosa molt interessant per l'estabilitat de la imatge és capar tot el que puguem al portàtil. Això vol dir, totes les entrades USB les tanquem, totes les que puguem, i així no hi haurà engreixes. Que ja no tenim més USBs i tenim encara una altra entrada per capar, fem servir això, aquest ratolí. Molt bé. Ara, tota la informació de les sèries, Filming, Netflix, Amazon, Movistar, tot això ens vindrà pel cable que surt del mòdem Ethernet, d'acord? Ja està, clar. I vosaltres direu, ui, que ha de ser especial. No, és aquest groguet que teniu, el que passa que a nosaltres ens ho regala el Cuerpo i és gris. Allà tot ho veu en gris. Esclar, això surt del mòbil. Aleshores, el mòdem també ha d'estar alimentat elèctricament. El que passa és que hi ha aquesta base d'endolls, ja la tinc bastant carregada, jo n'agafo una altra, veieu? Tinc una altra que no costa res, no vaig als basars ni a les ferreteries, jo vaig directament al Servicio Estación, veus? I llavors, com que ja la tinc aquí, està connectada amb un altre circuit i això així no saturo la base d'endolls que ja tinc aquí. Que vosaltres dieu, ui Berti, que això comença a fer un caloret, cap problema. Amb això del canvi climàtic, qui no té a casa un ventilador, no fa falta ni anar a uns corners tecnològics a Paquis a comprar un mini ventilator, no. Nosaltres ho endollem aquí. No ve bé. Bueno, serà com de la nit al dia. L'últim, bueno, calla una mica, l'últim, d'aquí posem Bluetooth, que no fa falta que sigui LI, LE també va, i aquí també Bluetooth, d'acord? I ara sí. Anem a veure el gran canvi, com de la nit al dia. Demonstration, la tele, 1, 2, 3. Hòstia. Bueno, aviam. Fem una cosa, ventilador fora. Mira, jo m'estudiaré tot això detingudament, a veure per què han saltat els magnetoresistors. Em menjaré primer un caqui, perquè si no és que em desnutreixo, i ja us diré alguna cosa. Però de veritat que és molt senzill.